formar part d'una junta directiva, ser president del Barça en el segon referèndum de la història, de veritat que bé, és un orgull. La junta directiva hem treballat molt a fons per aquest referèndum i estem molt contents, molt satisfets. El club té una feina que s'allarga amb el temps, independientemente de quienes siguen las directivas. Y yo creo que los socios además se han visto que hoy construían historia, hoy formaban parte de la historia porque votar en un referéndum, pues hemos hecho 2 en la historia del club. Yo creo que se han sentido todos muy próximos y se han sentido propietarios de verdad. Els socis que han dit doncs, que no, aquests quasi bé 9.600 socis, bé dir-los que gràcies pel seu vot perquè també són propietaris del club. No es pot comparar les eleccions anteriors o potser també la moció de censura del 2008 amb el que hem fet succeït avui. Per tant, aquests socis que han vingut, els hem agraït que hagin vingut a votar i que hagin decidit lliurement ells d'aquesta manera. La Masía no es toca, es la Masía no se toca. Muy claro, está muy claro. Nos referíamos a esto. La Masía no se toca porque esta Masía es la que nos ha dado esos 35 años muchos frutos y además lo estamos viendo ahora.